República Juganera. Hola a tothom, benvinguts a un nou programa de la República Juganera. Soc en Jordi Facci. I jo, la Bàrbara Dorca. I hola, què tal? Com estàs? Jo bé. Comencem bé. Normalment parlem d'inici de què hem jugat aquests últims 15 dies des del programa anterior, que era ara és el 3, no? És el 3, temporada 2? Programa 3 de temporada 2, sí. A què has jugat tu? S3 és 0-2. A què has jugat tu? A què he jugat, sí, perquè bàsicament he jugat sol. Aquests dies Sí. no m'estàs responent, com jo voldria, però bueno, he estat jugant... He tingut lío amb uns temites. Ja. He estat jugant com un animal al SAS Rogue Regiment perquè porto una viciada important. I a més he estat preparant, també ja m'he estat fent uns escenaris custom per a veure si puc fer un tutorial així presentant una miqueta vàries de les mecàniques en un sol escenari. Sense fer I spoiler. sense fer spoiler, sí, perquè al final el joc en si ja et fa unes missions introductòries i jo prefereixo no ensenyar això perquè... No? Perquè les facis. Sí, perquè al final si veus algú jugant ja et deixes influir. No, doncs faré això, saps? Sí, Crec jo, portaré aquest cap aquí i l'altre cap allà. Això, però ho he fet no. El SAS Rogue One, pels que no us haguéssiu perdut. No, Rogue One no. Com li he dit? Rogue One era una altra cosa. Sí. Rogue Regiment. Això. Aquest, pels que us haguéssiu perdut els programes anteriors, és un joc basat en el videojoc de Commandos. No és que estigui basat, és que és. Tal qual, sí. Va, a veure. Però, a més, has fet un pecat digital. Sí, mira, vaig agafar el Dune Imperium per l'Steam, per l'Steam Deck. Vaig a provar a veure si puc jugar, perquè últimament, això com no puc jugar prou, dic, vaig a veure... Dic perquè sé que és culpa meva, però no és culpa meva. Tu sabràs què fas, no? No, en realitat no. És culpa de la vida. En realitat, sí, de tot plegat. No, però dic, aquestes estonetes allà, al sofà... Va, vaig a provar. I t'adorms. Està molt bé. Clar, és que quan tens una edat... No, però està molt ben implementat, m'agrada bastant, però sí que és el que parlàvem l'altre programa, del digital versus físic. És que em falta alguna més. O sigui, és com... Tocar les peces, sí. No? Poder-les mirar d'una altra manera, perquè les tens a les mans, les cartes i així, sí. I és molt diferent quan ho tens a les mans que quan estàs allà fent clics. Sí, perquè em costa entrar, i també em vaig baixar em vaig instal·lar a l'Stellaris, que si no el coneixeu és un joc de gestió brutal, intergalàctic, tremendo. Això és allò que tinc jo també? No. Vale. No, és Starfield. Que he jugat, què? No ho sé. Tu sabràs. 3 quarts d'hora. Però és que no jugues, Bàrbara, no jugaràs. No jugo. Bueno, això. I tot i ser un joc molt més complex i tal, prefereixo jugar a l'altre perquè és el que dius, no? O el que és el que em passa a mi. Saps? Per jugar un joc de taula, prefereixo jugar un joc de taula. Però bueno, el tinc allà, jo crec que algunes partidetes aniran caient i això. Però clar, és que l'Estellaris és molt guapo, També et menja bastant el coco, Et fa escalfar el cap. Però és guai. I ja està. Jo també he jugat algunes coses. Hem jugat junts a poquetes coses, però estem preparant Halloween. Sí. Jocs de Halloween per fer-vos un vídeo especial de jocs de Halloween, que ja veureu quan s'acosti Halloween, que en realitat quan s'emet això faltarà una setmana per Halloween. Sí. Puc tornar a dir Halloween? Ja ho deixo estar. Anar a fer algun comentari al respecte. Si ja que ho hem de dir... Si ja que no dius Tots Sants, doncs digues Halloween, no? En lloc de Halloween. Vale, és un terme mig i estrany. No, deixem estar. Fes el que vulguis. Anem a començar amb la xitxa, que avui us portem unes coses de rebentar neurones. Vinga, sí? fot-li el lèxicon. Que bé, sí. Estic superinspirat. Lexicon. Com ho has dit? Lexicon. No ho sé, no ho dic com ho diu la veu. No, però és igual, ja està. No passa res, ho tenim assumidíssim ja. A, B, J. C. J. Aprenentatge basat en el joc. És el lèxicon d'avui? Molt bé. És un terme juganer a mitges, però sí. No? Es tracta, perquè és una metodologia educativa. Explica bé la definició. Sí. És una metodologia educativa que utilitza el joc com a eina per millorar els processos d'aprenentatge. Efectivament. Això segurament molts de vosaltres ho haureu sentit, ja ho haureu vist, escrit, la BJ,
perquè també és com algo que està bastant, no? en auge, Auge. no? Crec que ho he dit bé. I creiem que també és un tema que podíem comentar en aquest programa, així com un lèxicon, perquè si algú no coneix exactament això, o ho ha vist però no tenia molt clar què volia dir, doncs és això. Per explicar-ho ens basarem bastant en com portar-lo a l'aula, però això també es pot treballar a casa. I no és només per infants Això, petits, mitjans o grans. Ens serveix a tots i a tothom. Això anava a dir que per Tots, mi totes i tototis i tothom. és un error també associar, perquè si tu busques ABJ, això no, per internet, sempre és enfocat als infants. Als infants. I adolescents, sí. I adolescents. Sí. Sí. Però no deixis fora els adults, perquè a partir de certa edat és com que no, això ja no. Ja no has d'aprendre. No has d'aprendre, perdona. O sigui, ja només ets educador. Tota la vida, clar. Estàs tota la vida aprenent coses. I amb el joc s'aprèn molt millor. Tot. Ja està. Conclusió? La meva conclusió és aquesta. Doncs mira, ens queden 20 i pico minuts de programa. Què fem? A veure, que tu tenies més preparat això. Jo aniré improvisant. Perquè tothom ens entengui, ja hem viscut exemples d'ABJ, tota la gent que ens pot estar escoltant a l'escola, on, sobretot, educació física. Educació física són les classes que no solen ser teòriques, a menys que plogués, no? Jo he fet exàmens, Sí, jo també. De l'àcido làctico i tot això. Sí, jo també. Però majoritàriament les classes d'educació física o gimnàs, quan es podia dir... De gimnàstica, sí. No, l'equip docent, diguem així, prepara dinàmiques que preparen a l'alumnat per conèixer els aspectes de l'assignatura de manera pràctica, jugant. Sí. És que perdona, és que estic... El monitor d'educació física el reconeixies perquè era l'únic que anava en xandall. Correcte. Perdó, segueix. Correcte. Saps que al meu col·le es deia, era la Tati, la Teti i el Richie. Això sembla una banda de xungos. I amb xandall. El Xocas, Si mai m'escolteu des d'aquí, un petó molt fort als profes d'educació física d'Alias La Garrotxa. Bueno, un altre lloc on es veien, on també has pogut viure una miqueta d'ABJ és a les classes de plàstica o de música o a nivells inicials d'anglès. Dibuix tècnic no gaire, Però... No, plàstica, sí. No? On el joc era part del procés d'aprenentatge Bueno, jo crec que anglès, sobretot, perquè si no sabien què fer. La meva profe d'anglès jo és que no he viscut res d'això, Jo no he viscut gaire ABJ a la meva vida. Anglès, al principi de les classes d'anglès, no hi havia com molt de joc, molta cançó, molt... No. Em fas una mica de pena, ara. No, però cançó... Clar, sí, potser sí que fer alguna cançoneta, això, però això és jugar... No, això és... La música entra millor i fa que te'n recordis més. Això és molt curiós, també. Mira, però és un joc, no ho sé, bueno, però sí, el que estàs dient jo crec que s'estan entenent. No? Sí. Anem a posar exemples i, per tant, el que vindria a ser l'ABJ ha quedat una miqueta clar, però per posar exemples entrem a la ludoteca. Però que ho digui el senyor de la veu. Doncs ara diré més coses, Ja aviso. La ludoteca. Perquè, clar, has mencionat tot això, hem passat així una miqueta amb una descripció genèrica, una definició genèrica, però, clar, nosaltres ens estem referint sobretot al joc, a l'aprenentatge a partir de jocs de taula. Sí. O sigui, nosaltres el que volem parlar, no?, és això de com utilitzar els jocs de taula o com els jocs de taula poden ajudar a l'aprenentatge. Perquè, poso un exemple del que no volem parlar, però també és ABJ, és la ludificació. És a dir, donar premis per fer com miniconcursos, no? L'equip que faci més no sé què, guanya uns punts, això a l'aula, l'equip que faci, o els alumnes que facin no sé quantos, i cada final de classe doncs t'estalvies escombrar la classe de plàstica, jo què sé. Sí, premi recompensa, sí, això també és ABJ. Això és ludificar. Ben portat està molt bé, mal portat crea uns mal rotllos i unes dinàmiques. I jo crec també que a vegades el que s'aconsegueix és que no aprenguin l'alumne
necessitis sempre com un estímul, saps? Per dir, veus que bé, si tens una recompensa, has après, no? Amb això. Llavors, tampoc no es tracta d'això, de que si no tens recompensa, llavors no, passo d'aprendre res, no. Això és culpa de la dopamina, vaig a posar-me una miqueta sèria, de la dopamina, però hi ha altres maneres de generar dopamina i, per tant, ganes de reviure aquest procés sense ludificació. He de posar alguna altra secció, que t'has quedat aquí mirant-me? No, t'explico coses que no saps. Anem a parlar dels beneficis dels jocs de taula. Però no, tu ho has de dir a l'audiència. Estic mirant el d'això. Ai, no he engegat això, espera. És que... posa, sí, perquè hem portat uns quants exemples de la nostra ludoteca per intentar això, no? Doncs posar exemples de diferents tècniques que es poden utilitzar o que es poden aconseguir o mecàniques que el que fan és ajudar a un determinat aprenentatge. No? L'aprenentatge de la memòria. No? Bueno, perquè els beneficis de la BJ. Sí. Augmenta la motivació, per tant, la implicació del que ha de rebre els coneixements. Per què? Perquè fomenta l'aprenentatge actiu. És a dir, ens oblidem d'aquelles classes on venia el mestre de lo que sigui, la mestra de lo que sigui, et fotia la xapa o et deia llegeix-te tal part del temari, i passem a una part més interactiva que dius, sí, però això és molt guai, però al final no serveix per res. Doncs científicament sí que serveix. Per què? Perquè s'activen parts del cervell que quan només escoltem o només llegim, potser aquestes parts s'activen, però no s'activen tant, i a més se n'activen d'altres. És que a més això és una evidència, no? Sí, digues. Per exemple, el còrtex prefrontal s'activa sempre. Estava pensant exactament en el còrtex prefrontal. Però fent l'aprenentatge actiu s'activa de manera més intensa perquè té tota la part de resolució de problemes activa durant la part d'aprenentatge i no només durant la part de vale, ara que us heu llegit això, contesteu les preguntes de la 3 a la 8 de la pàgina 53. Clar, és que a més aquí hi ha tot el tema aquest del... Jo crec que està com molt instaurada la idea, no, de que treballar la memòria està molt bé, no? Llavors, la memòria és una cosa que s'ha de treballar i això a l'antiga escola es feia molt, perquè sobretot memoritzaves. És que és així. Sembla que això ara ha anat canviant. Però tot i així també hi ha molts jocs que tu de seguida busques, no? Jocs per nens més petits, per infants d'edats ja, petites, no? La primera infància. Primera infància. I tots giren una miqueta en torn al mateix. Memories, no? Bueno, i coses d'ordenar coses, d'apilar coses, com es diu motricitat fina. Sí, gràcies. Hòstia, estava patint ara, No, però és això, no? Com que està com molt arraigada aquesta idea, però que hi ha molts altres aspectes que es poden treballar amb el joc, no? I això, aquest exemple que poses, per exemple, jo recordo, no? Jo tenia uns apunts de biologia que eren espectaculars. Jo no sabia fer apunts, però aquells eren espectaculars, perquè la mestra ens dictava. O sigui, és que pràcticament estàs allà apuntant, anava... O sigui, els teus apunts eren els mateixos que els del costat. No, perquè jo amb els dibuixos em recreava més. Eren més guapos. Però clar, això em va ajudar a aprendre més... No, definitivament no. Perquè potser eres part activa en el moment en què, clar, estàs copiant exactament el que t'estan dient i així, però no estàs treballant res més. No hi ha una interacció real. Perquè què passa? Quan hi ha la interacció aquesta, que ara parlarem d'algun dels jocs, per posar exemple també, es generen neurotransmissors dels guapos, el que et deia, la dopamina, la noradrenalina... Dopamina mola. Sí, bueno, la dopamina sí, perquè té a veure amb la motivació, que és la recompensa i el plaer. Sí, no, s'ha de vigilar amb aquesta, perquè també hi ha... Sí. La noradrenalina té a veure amb l'atenció i la concentració. És que això és molt important, també. Saps què activa la noradrenalina? Què? El cafè. El cafè. Clar, però et fa estar alerta. Sí, activa la concentració. Realment, tu, si has d'estudiar alguna cosa de posar colzes, et pots fotre un cafè, ara si te'n fots 10, et passes. Sí. Llavors ja s'activen altres coses que fan que l'efecte més ràpid, l'efecte bo es perdi, no? Sí, però la dopamina també està associada a això, a altres causants
no? Els que generen la dopamina. Bueno, l'escroll infinito. Per exemple. Els likes. Exacte. Que això és un problema. Per això s'ha de vigilar. És un problema, s'ha de vigilar. exacte. Com per dir, l'acetilcolina, que és la que té a veure amb... Et sona? Te'n recordes? No. Doncs és la que té a veure amb la memòria. Ai, ara t'he pillat. Ara t'ho anava a dir. S'allibera, aquests neurotransmissors s'alliberen quan l'alumne està participant activament i, per tant, consolida la part de la memòria, queda més impregnada, diguéssim, del que sigui que estàs fent, no? És que això, per exemple, tornant abans a lo de la biologia, jo el que recordo vivament és quan estàvem bufant uns pulmons. Entendre com funcionava, perquè, a veure, que és un exemple tonto, al final també necessites saber més coses, però clar, totes aquelles experiències que estàs participant activament es queden, no? S'instal·len millor en el cervell i la memòria. Però us he de dir que jo dono la sensació de que la memòria és una cosa com que està molt assumit que s'ha de treballar des de molt petits, i també vaig veure un vídeo que parlaven de... no recordo on era, però que et dones com molt per sentat, no? Que treballar la memòria t'assegurarà que de gran, no? Pues, temes d'Alzheimer i tot això, com es treballes el cervell, i s'està veient que no és només això. O sigui que moltes vegades l'exercici físic també està fent que envelleixin més o que aquestes connexions es mantinguin. Bueno, no em fotré aquí ara perquè no sé, però era un vídeo. No, però sí que és veritat que l'aprenentatge basat en el joc sí que reforça tota una sèrie i entrena tota una sèrie de parts del cervell que fan que sigui, com es diu això, que tingui neuroplasticitat. Ah, clar. Plasticitat neuronal. I això sí que és molt important, perquè fa que sigui més fàcil aprendre coses, no només en aquell moment en què estàs activament aprenent activament, sinó a la llarga, com que hi ha aquests canvis en el cervell, fa que sigui molt més fàcil aprendre coses. Adaptar-te a novetats, és el de, no me gustan los cambios. Doncs la gent que té neuroplasticitat no té aquesta tendència a dir no me gustan los cambios. S'adapta millor, no? Té més adaptabilitat als canvis. Recuperar-te de lesions cerebrals. Això sí, però no som jugadors de la NFL, això però... no ho dic, no haver-ho de patir, però... Tens més memòria i envelleixes cognitivament més lentament. Per tant, és que és així, sí, és tal qual. Si amb tot això no us sembla prou motiu, és que no teniu plasticitat neuronal. No sé. Escolta, quin era el joc que m'estaves comentant abans de memòria? L'hem portat? Que m'has dit, sempre portem el... Bueno, sovint parlem del memoir. Sí, perquè és un joc memory que és una miqueta diferent als altres. No, és està aquí. Quin? És el Mission Rescate. El tens a davant. Aquí. Sí, vale. Sí, Missió Rescate de la col·lecció aquesta del Zacatrus, que tenen tots un format molt similar, que en realitat són, no sé, crec que són adaptacions d'altres jocs, com el Missió Complida, també, no? Que és un altre, que està basat en un joc que, de fet, en altres països crec que s'ha editat diferent, però bueno, aquest joc és un memory, però és un memory cooperatiu, que això també, no sé, no sé si recordes algun memory així cooperatiu, que normalment sempre són competitius, no? Jo tinc més memòria que tu, no? Sí. Que moltes vegades també jugues amb... A veure qui acumula més èxits en qüestió de recordar coses. I aquí has de col·laborar, és un compte enrere, temàticament se suposa que esteu no, com investigant, heu de rescatar uns astronautes que s'han quedat en una estació espacial o alguna cosa així, i tens un compte enrere, has de fer com 3 o 4 rondes, i és un memory, i a cada ronda es fa com una miqueta més complicat. M'ha caigut tot per terra. No passa res, no? A la ràdio no es veu. És un clàssic. I és això, és el que... Aquest el destaquem també, com podria ser qualsevol altre, però m'agrada el tema de que sigui cooperatiu. Val? Has de col·laborar amb la memòria amb altres. Perquè un dels beneficis també, que jo suposo que no estem descobrint res, que la gent ja ho sap, això. No? Bueno, però a vegades ho saps, però després a l'hora de la veritat no ho tens en compte. Això s'aplica a les escoles, o el que dius, a les cases? No ho sé, Mira, et posaré un exemple, perquè ens estem quedant una miqueta sense temps ja, encara que sigui partida. Però què dius? Que hem de començar. Menys de 10 minuts. Ho has mirat bé, això, segur. Sí. Perdó, Sí, portem 20 minuts ja. Digue'm. El tema de les escoles i els jocs. Les instruccions. Vale? És important, riu, però és important i ho hem parlat moltes vegades. Ja ho saps. Perquè
És veritat que ara cada vegada hi ha més jocs de taula a les escoles, però potser hi ha alguns mestres que no estan o no tenen la... No se'ls ha donat, diguem. No se'ls ha donat O la formació. Gràcies. Clar, És que a vegades no em surten les paraules i depenc de tu, per això. Ah, que bé. No se'ls ha donat la formació o no tenen els recursos tècnics, la gent necessària com per poder desenvolupar jocs de taula bé a l'aula. Però el joc de taula, on vull anar a parar? El joc de taula no és joc lliure, no és obre la caixa i juga amb les cartes que hi ha dins, no és agafa les peces dels castellers i munta castells. Hi ha unes instruccions. La gràcia de tot això és seguir les instruccions, que no vol dir que per un temari en concret puguis agafar un joc base com pot ser el Similo, que els tenim aquí també. Que és un bon recurs, aquest. Mira, vaig ensenyant el d'animals, sí, però... i puguis variar les instruccions, però hi ha d'haver unes instruccions i un objectiu. I un motiu pel qual canviar les instruccions també, perquè moltes vegades això, el que dona sentit a un joc, és que ho hem dit, no? Al final és que tingui normes, perquè si no, vull dir, no té cap sentit. Cada joc és diferent perquè té unes normes diferents. Si no, al final, cadascú faria el que voldria, que és el que passa amb l'Uno. Que no, a casa meva juguem així. Dius, vale, això ens passa amb el nostre fill. No, a l'escola juguem així. Ja, però no esteu jugant bé, perquè les instruccions diu que s'ha de jugar així. Llavors, és important que això també serveixi per fer entendre als infants no només la memòria, no sé què, sinó respectar torns, això ja ho hem comentat alguna vegada, respectar torns, la paciència, altres tipus de raonaments i entendre que hi ha unes normes. I el que diem sempre també, el control de la frustració. I el control, exacte, que a vegades pots perdre, pots guanyar i no passa res. I això havíem... Pensament crític. Resolució de problemes. Per això el que dèiem també hem portat aquests jocs, perquè n'hi ha molts, que és el que diem. El tema memory jo crec que està solventat. El tema dels escacs també, no? És com que a totes les escoles hi ha com un extraescolar d'escacs, hi ha uns escacs, els escacs és com algo que tothom sap que és bo, però al final jo també crec que treballa molt la memòria. A veure, has de... Ja, potser a nivells més elevats, però al final el que estàs fent és entendre, memoritzar jugades, no sé què, però bueno. Primer el moviment de cada peça, de cada peça, sí. A veure, hi ha una part estratègica, evidentment, però tens molts altres jocs que potser treballen altres temes i també els pots incloure i pots fer un extraescolar per exemple, aquí veig el Sherlock Holmes aquest, que és un joc que està a les biblioteques, que és molt xulo i ja té unes mecàniques de joc així ja elaboradetes, o sigui, sense ser algo espectacular, de col·locació a treballadors, i has d'anar aconseguint sets perquè t'estàs enfrontant al Holmes contra el Mycroft, no? Això és el tauler. Bueno, pels que ens esteu veient per YouTube, això és el tauler. Es col·loquen unes cartes de personatge fixes i unes que són variables, no? Que cada partida seran diferents. I has d'anar amb els teus meeples, amb els teus treballadors, investigadors, a fer certes accions que et donaran això, pistes o poder robar certes cartes o poder fer algunes accions. I aquest és un joc que està a les biblioteques i jo no sé si juga molta gent aquest joc, però és un joc molt interessant, sí que és veritat que és a dos, però igual que les hacks, igual, i jo crec que és un joc que això ajuda també a treballar altres aspectes que no són només... Estic ensenyant els sets, ¿vale? Justament el número 7, però els sets de cartes que s'han d'anar aconseguint. Aleshores, el que aconsegueixi més cartes d'un set és el que s'emporta els punts d'aquell set. Però està molt interessant això, perquè si has de competir amb l'altre en el sentit de que si l'altre té tots sets i tu no en tens cap, tots els seus sets puntuaran. Però si tu, parlant del número 7, vull dir, si el 6, si aconsegueixes igualar-lo, ningú puntua. Llavors has d'anar fent aquesta estratègia. I són, no recordo quantes rondes, I pots tenir algunes cartes ocultes, que a més... Sí, exacte, donen emoció. Bueno, un exemple tonto, però és que és això, aquest està a les biblioteques. De Catalunya està. Un altre que podem comentar ara així ràpidament és el Curiosity. Que són jocs més complicats, aquests, també és veritat. Tutorial, bueno, complicats, clar. És que no s'acaba a segon de primària. No, però vull dir que teníem altres exemples. Però és de programació d'accions. Sí. I és això, ets un hacker que està controlant el Curiosity des de casa teva i has d'anar programant, doncs vull que faci això. Però hi ha altres hackers que van intercedint en els moviments i al final l'últim que col·loqui cap a l'est, no? Per exemple, és el que farà que el número de moviments cap a l'est. Que té molta interacció en aquest sentit, costa planificar, però és això, hi ha... No, em pensava que sabia que va la musiqueta, perdona. Però és això, ajuda ja a tenir una visió
això de planificació de futur i de programació d'accions. Saps? És a dir, vale, jo si la col·loco anirà 3 amunt i vull que... No? Sí. I és un D'aquest sí altre que teniu tipus. un tutorial al nostre canal. Sí, De la correcte. resta encara no. No, jo diria que no. Comentar només molt per sobre, molt per sobre, l'Optimus i el Super Mega Lucky Box, que no me'n recordo mai com es diu, Super sempre li Mega dic Lucky Box. el Tope Super Chupi, que és un bingo però amb combos, diguéssim. Molt xulo. Sí, és molt guai, I perquè aquest sí és és- donar-li una volteta més al bingo. Sí, I- sí, és que està molt bé. és Està així. molt bé. I l'Optimus, que és, bueno, també és numèric i també és de combar, és un roll and write Sí. molt divertit, que farem tutorials pel canal. Sí, vale? jo crec que sí, però a més són jocs això, de lògica, no bueno, el bingo no, l'Optimus, o el Flash 10, per exemple, crec que el vam portar aquí. Sí. L'hem portat o No, no? avui no. Ah, que és un joc molt senzillet també, però que necessita agilitat mental De Beer Pocket, sí. i has d'anar endreçant els números. No? Jo- sí. Llavors, és un joc de mecàniques molt senzilles que és això, treballar l'agilitat mental, que també està molt bé. Saps? Ens hem centrat una miqueta amb els números, potser, no? No, perquè Però també hem també hi ha- comentat el del Sherlock i tal, vull dir... Sí, bueno, i amb la lògica, però n'hi ha que estan també basats en elaboració de paraules més enllà de l'Scrabble o tipus així, o de tipus trivial, de preguntes que D'aquest que pots dius de- adaptar com es deia aquell? Smart 10. Smart 10. La memòria que no l'hem treballat... Ui, que jo estic dient aquí que tenim la memòria sobrevalorada. Doncs sí. Se'ns ha acabat el temps, Però Jordi. volia mencionar el joc de Fetch Games, no? És del Sí, és que no me'n recordo com es diu el joc. Ai, que condena. Maria, de les perdona, paraules, sí. el posarem a la descripció del vídeo, t'ho juro que el posem, I el nom, també hi ha- perquè l'hem provat 2 cops i és molt Sí, xulo. un joc de paraules i tal, que també és molt interessant, i el que deien també Pispa. en peu de joc, el Pispa, un joc també d'anar construint paraules, que són jocs, això, molt interessants també, i treballar altres aspectes que no és només la memòria, tot i que la Bàrbara ho necessita. Sí, és veritat, no passa Què, res. ens hem quedat sense temps, doncs? S'ha acabat. Cago en dena, si Potser és ja que- no ens estan escoltant. No diguis. No et preocupis. Mira, fem una cosa. Posem... Diem adeu Això. i ja farem més vídeos d'aquests temes, perquè ens han despertat molta curiositat a nosaltres també, estem investigant bastant i a més hem conegut gent del mundillo que també ens podria aportar coses xules aquí. Sí. Doncs ara sí, fins aquí aquest República Juganera d'avui. Ens veiem d'aquí 15 dies. ABJ. I això. Ens veiem d'aquí 15 dies. I no deixeu de jugar.